Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper. Ara que tornen a estar de moda les històries futuristes, distòpiques i postapocalíptiques, a mi m'agradaria recuperar un clàssic, que és el Mecanoscrit del segon origen de Manuel de Pedrolo. Este és un llibre que jo vaig descobrir que la gent llegia quan estava a la universitat, però que jo vaig començar a llegir-me quan estava encara a l'escola, als 13-14 anys. De fet, la protagonista Alba té 14 anys quan comença el llibre i suposa que jo en aquell moment vaig deduir que l'edat lectora era l'edat del protagonista, cosa que amb els anys ja m'he adonat que no és necessàriament així. De tota manera, el meu primer contacte amb aquesta història va ser abans, en format còmic. Tinc així els dos volums de còmic que em vaig llegir, us vaig ensenyar un poc per dins. Són formats molt grans, en tapa dura, i els dibuixos són el que ha fet que a mi em quede esta imatge dels personatges. Estos són Alba i Vida, que els protagonistes del llibre, i gràcies al còmic, o per culpa del còmic, jo me'ls he imaginat ja sempre així. Anys després, TV3 adaptà el Mecanoscrit del segon origen a sèrie i més o menys tenien el mateix aspecte exterior i no variava massa. Acabe de saber que s'està adaptant a pel·lícula i ahí sí que n'hi ha una diferència molt gran en ella, en Alba. Després us en parlaré un poc. Si haguera estat escrita ara, probablement l'autor s'hauria vist pressionat per a que fora amb molta acció, que el fet que n'hi haguera una invasió alienígena hauria d'implicar moltes escenes amb els alienígenes, explicar moltes explosions i a descriure les morts. A mi m'agrada molt com està escrita. És un llenguatge senzill i queda molt realista. Tenim pocs diàlegs, però transmeten perfectament el sentiment de l'escena. Són diàlegs creïbles, són diàlegs que pareixen senzills però que fan precisament que quede molt realista la història. Ens fa la sensació que estem parlant amb ells, donen la informació justa i són diàlegs tan curts que fa que l'adaptació al còmic que jo vaig llegir tinga dins dels globus de diàleg precisament els mateixos diàlegs. És a dir, que és una adaptació bastant fidel perquè ja facilitava la manera en què estava escrit el trasllat al format còmic. Jo recordo quan era molt menuda les primeres converses d'escriptura que jo tenia amb mon pare. Recordo estar en l'escola que mon pare m'explicara que una història no era més realista o no, per exemple, per estar situada en el nostre món, en una època que poguessin reconèixer, sinó que la manera en què es parlara de les persones és el que faria que resultara més realista o més creïble. Dins de la fantasia, de moment, d'una invasió alienígena, queda realista perquè, com deia mon pare, fan coses de persones. Crec que mon pare va resumir en tres coses que havien de ser. Els personatges han d'anar al bany, els personatges han de menjar i els personatges han de tenir relacions sexuals entre ells. Són tres coses bàsiques de funcions corporals que són necessàries. Com vaig dir en el vídeo que us enllaça baix d'Inferno de Dan Brown, se suposa que és realista, però no queda gens creïble que es passen 300 pàgines corrents fent una persecució i que no es paren mai a dir que tenen gana, no paren a menjar, no paren a pixar, no van al bany, o no paren ni que siga a agafar aire a respirar perquè estan cansats. No queda creïble, no és realista en aquest sentit perquè no apareixen coses bàsiques, no apareixen ni que siga a furtar una poma per a menjar, no apareixen si no mengen, no van al bany o no es relacionen entre ells, no queda creïble. Així és molt creïble perquè, per exemple, Alba cau malalta. No és com una pel·lícula de James Bond que salta d'una moto a un helicòpter i l'helicòpter trau el pilot de dins i mentre cau l'helicòpter l'alça, l'eleva i se salva sense despentinar-se. Això és una cosa que a mi no em resulta creïble de les pel·lícules de James Bond i que així fa que la història sigui molt realista. Explica quan tenen gana, explica si van al bany, explica, ensenya com es llaven, parla de la necessitat de la higiene per la pròpia supervivència, parla de com estudien, dediquen temps a estudiar perquè creuen que per a la seva supervivència és necessari que continuen sabent llegir i escriure, perquè s'han de documentar. Ells estudien mecànica per a poder arreglar qualsevol vehicle que es troben. Estudien medicina per si cauen malalts o per si més avant tenen fills per a repoblar el planeta, per a que es puguen assistir al part de manera adequada i no tinguin complicacions. Tota aquesta classe de coses fa que ells tinguin clar que han de seguir estudiant, salven tots els llibres que poden, continuen llegint i escrivint. Esta és una història de diversos temes. Explica aquesta invasió alienígena, explica el final de la societat o la humanitat tal com el coneixem, però explica més encara el nou començament, el segon origen que diu el títol. Alba i Didac són els nous Adam i Eva i ells en el seu moment, com diu Alba des del principi perquè Didac té 9 anys a l'inici de la història,
quan ells ja siguen més madurs, quan Didac cresca, quan tinga ja 13, 14 anys, quan ella ja en tinga uns 18, tindran, ja planifiquen que tindran fills entre ells, o que després els seus fills hauran de tenir fills entre si, o ells amb els seus fills, perquè hauran de repoblar el planeta. Alba ja calcula que si tot va bé pot tindre un fill cada any i mig, una cosa així, i que tenint en compte que ella és jove, encara podrà parir una vintena de fills i que els fills entre si, vull dir, ella ja calcula com repoblar la humanitat. El cas és que explica també la seva història, perquè ells no només pensen en de tindre fills per a salvar la humanitat, sinó que ells s'enamoren, explica la seva relació, explica el creixement, és com fer taula rasa i de zero ella explica a Didac com funcionen determinades coses perquè ella és major, i el fet d'explicar-ho a Didac fa que també ens ho expliqui a lectores, com sempre el recurs que dic de que quede natural i tota aquesta explicació. Parlen de com conrear un hort, de com curar malalties, de tota una sèrie de coses que seran necessàries per a la seva supervivència. No queda cap fil solt, no dius, ah, i de sobte com han menjat això, o com és que això no ho havien agafat des del principi. Explica cada moment què necessiten per a passar l'hivern, per a el que siga, comencen a menjar de conserves, però arriba un moment que veuen que això no és molt saludable, estirat en el temps, i que hauran de conrear els seus propis aliments, explica com tornen, perquè ells se separen del poble o de les ciutats perquè saben que hi ha molts cadàvers i que la descomposició dels cadàvers farà que no siga saludable estar allí perquè poden caure malalts i poden morir, i el que fa és que hi van només quan necessiten, tenen aliments o gasolina o coses sanitàries, perquè per exemple ella ha de tindre la regla cada mes, o necessiten material quirúrgic, per exemple si es posen malalts necessiten material mèdic, i llibres, tots els que puguen, tenen manuals de mecànica, tenen manuals de medicina. Ella s'estudia una enciclopèdia de medicina, se la llegeix diverses vegades, t'explica la seva evolució, perquè ella cau malalta, després cau malalt Didac. En el cas de Didac és interessant, diem, perquè Didac pega una estirada, creix, i això també fa avançar un poc la història. Queda realista en el moment que ells temen per les malalties, perquè per exemple, un constipat es pot complicar i no és el mateix un constipat en aquestes circumstàncies, perquè si hi ha complicacions i mor, la cosa no és mor una persona que jo conec, o no és només la mort en si, sinó quedaria ella sola en la humanitat. I què faria ella sola? O a la inversa, Didac també tem per si Alba mor. Què faria si no tenen fills encara o si no troben cap altre supervivent? Després introduïs també el tema de troben els alienígenes, entren en contacte amb ells o no, quina importància tenen. És molt interessant, sobretot com dic, per com està escrit. A mi m'agrada molt aquesta senzillesa, m'ho fa molt creïble. I m'agrada molt com escriu Pedrolo. Si no coneixeu Pedrolo, jo recomano que comenceu pel Mecanoscrit. A mi m'encanta. M'ha agradat molt rellegir-lo, m'ha agradat tornar a aquesta obra i sí que m'ha adonat que no l'he llegida igual perquè ara jo sóc major, jo ara ho enfoque diferent. Potser ho llegia quan la vaig llegir, tenia l'edat Alba, i potser em feia viure aquesta història com l'estava vivint ella. Ara la visc més com el narrador omniscient que està explicant les coses perquè tinc, diguem, una altra experiència. Ja sóc major, ja he sigut mare, i visc les coses diferents. És molt interessant llegir-lo a diverses edats perquè es troben coses diferents i s'enfoca diferent. I és un llibre que resisteix el pas del temps. M'agrada que Pedrolo no hagi situat l'acció en un any, no diga el 2030, perquè el 2030 no haurem evolucionat així, però em resulta interessant com veu aquesta oportunitat del nou inici. Òbviament els noms dels dos personatges són metafòrics, Alba no només perquè ella és blanca, sinó perquè és la nova Eva, és l'inici, l'Alba, com quan ixe el sol, és el nou origen, és el segon origen de la humanitat, de la societat. I Didac, de seguida penseu en la paraula didàctica, Didac estudia, Didac ensenya i aprèn, i són dos noms molt potents perquè tenen molt de significat. M'agrada també pel fet que és molt local. Benaura és un poble de Catalunya, és un poble menut. Després el primer desplaçament que fan és a Barcelona, que és la primera capital gran que tenen més a mà, i després van ampliant un poc. Fa més creïble que siguin un lloc menut desconegut i que se salven aleatòriament aquestes dues persones perquè estaven baix de l'aigua en aquest moment. Tampoc es para en aquest moment a explicar per què no els afecta estar baix de l'aigua, però el cas és que és interessant perquè qualsevol pel·lícula que veieu d'invasions alienígenes feta als Estats Units sempre van a parar a la Casa Blanca, que veig que tenen un radar i sàpien la importància. El cas és que així queda més realista que siga en un lloc aleatori, menut. Probablement tot el planeta s'ha vist assolat per aquesta invasió alienígena, però a nosaltres ens explica què passa en un punt aïllat on hi ha dos supervivents. Potser s'explica perquè són els únics supervivents. Està clar que ells no poden recórrer tot el planeta per a veure si n'hi ha algun altre supervivent, és molt probable que algú se'ls escapi o que no arriben a entrar en contacte, però el cas és que ells en el seu racó del món
son el supervivente. Si a mí son un superviviente, es una, la última persona, como diuen ells, son la última persona blanca y la última persona negra. Pues allà se veis un xicotet vídeo sobre l'adaptació que s'està fent al cine. Jo la vaig veure fa anys adaptada a TV3 a sèrie, que sí que es deia El Mecanoscrit del Segon Origen, i era bastant fidel al llibre. En aquest cas, l'adaptació la comença Vigas Luna, la pel·lícula es dirà Segon Origen. Com que Vigas Luna morí, ha canviat de director i el nou director en el vídeo que vos enllaça baix explica que Segon Origen no és Mecanoscrit del Segon Origen. Han intentat donar-li un toc més internacional. Alba no és, com es diu així, una xica bruna, morena, d'ací. Alba, en aquest cas, en el cine, és una xica pèl-roja anglesa, de pare anglès i de mare catalana, que, en morir de càncer, fa que son pare la vulga dur al seu poble d'origen. Així és com Alba i el seu pare arriben al poble de Catalunya, on ella coneix Didac perquè li fa classes. En aquest cas, les edats també varien. En la pel·lícula Alba té 20 anys en lloc de 14 i Didac en té 10 en lloc de 9, més o menys. Han volgut parlar també del canvi climàtic a través del treball del pare d'Alba. L'actriu la reconeixereu perquè ha treballat en una altra adaptació cinematogràfica d'una novel·la, que en aquest cas era El perfum, de Patrick Susskind. Ahir se'n farà més estrany perquè tant en el còmic com en la sèrie, com així, perquè gràcies a aquesta imatge jo ja m'he imaginat sempre a Alba morena, defendia un moment que com que estan al sol i estan molt en el camp, Alba es comença a posar morena de pell pel sol i Didac li fa la broma, li diu que s'està posant tan negra com ell. Clar, això sí, si és una xica pàl·lida, pel roja, suposa que aquest comentari no podran fer-lo, tampoc és que tinga excessivament importància, però sí que m'agradava. Té el seu interès perquè farà que el contrast siga més gran, no només seran una xica blanca i un xic negre, sinó que seran, a més, diferents, no seran dos persones morenes, de cabells, vull dir. Suposo que així se li dona, s'accentua més el contrast. El cas és que Vigas Luna també té coses molt peculiars en la seva filmografia, té coses visuals molt de Vigas Luna, que el director nou diu que intenta conservar. No sé si s'entrarà més en l'aspecte vigaslunià que en l'aspecte pedrolià. Jo espero que conserven l'esperit de Pedrolo, no només que es basen en la història de Manuel de Pedrolo, sinó que conserven també un poc el seu estil de narrar que el traslladen al cine, que quede realista. Parla molt també de la llibertat corporal, de com allà l'ancià, hi ha diverses escenes en les que se li queda el pit a l'aire perquè se li agarra la roba o pel que siga. I queda creïble, no? Com aquestes escenes que apareixen en les pel·lícules que estan tenint relacions sexuals i es giten i van amb la roba interior col·locada perquè no es veja res. Vull dir, és realista fins a l'extrem. Queda molt creïble i no sé si això es traslladarà de la mateixa manera al cine. Hi ha molta gent que creu que és que els clàssics molt clàssics, tenen un llenguatge molt enrevesat, d'una altra època, que ho farà difícil. Sí que reconec que si no n'hi ha tanta acció com a la gent li agrada ara, tampoc és allò una descripció excessiva, que hi ha molta gent que li agrada saltar-se les descripcions. És una narració senzilla, són unes frases fàcils, entendibles, explica tot, a més és molt cinematogràfic perquè explica molt per on van, com van, i va fent una descripció més o menys. I el cas és que aconsegueix que sentim que estem allí. Sobretot, com dic, si com jo la llegireu a l'edat que tenien els personatges, si vos imagineu allí i sentiu un poc com se sentien ells. Jo recomano que el llegiu perquè us endureu una sorpresa. Pedrolo escriu molt bé. Si no el coneixeu, per favor. N'hi ha moltíssima gent que està buscant ara nous Jocs de la Fam o buscant nou. Aneu a Els Orígens, aneu a Orwell, aneu a Bradbury, aneu a Pedrolo. A mi m'agrada molt Manuel de Pedrolo. Sempre m'ha agradat molt El Mecanoscrit del Segon Origen i trobo que per a mi fou de les primeres obres, diguem, de contactes amb alienígenes o, com dic, distòpiques, futurístiques, postapocalíptiques, és de les primeres. Com dic, aneu també a Orwell, a Bradbury, però comenceu per Manuel de Pedrolo perquè vos endureu una sorpresa. No vos espanteu tampoc perquè és un llibre relativament curt. Aquesta edició té unes 170 i poques pàgines. Si ja l'heu llegit, recomano que la rellegiu, com he fet jo ara, perquè vos agradarà i li trobareu probablement amb el canvi d'edat un punt diferent. No és d'aquelles històries que si la llegeix passats els anys perd un poc l'encant. Té un encant nou depenent de l'edat en què se trobe. Recomaneu-la sempre que pugueu i en el meu cas recomane que si no l'heu llegida l'agafeu. Ja sabeu, compreu-la, demaneu-la a algun amic que us la puga deixar, aneu a la biblioteca perquè segur que està en la biblioteca perquè és un clàssic. Com he dit, jo he llegit la novel·la, l'he llegida en còmic, n'he vist l'adaptació a sèrie i ara veuré la pel·lícula quan l'estrenen i m'agradaria saber les vostres històries. Quina és la vostra relació amb El Mecanoscrit del Segon Origen, si és que l'heu tinguda, si no l'heu llegida, la llegiu ara, per favor, comenteu-me-ho. Ja sabeu que m'agrada saber tot el que vulgueu explicar-me, com sempre, en la secció de comentaris.